amb l'assistència de representants de les associacions de dones dels 12 municipis de la Terra Alta, càrrecs i tècnics de diferents institucions, el Servei d'Informació i Atenció a les Dones del Consell Comarcal va impulsar la commemoració a la Terra Alta. La lluita per la igualtat de la dona és una tasca que s'ha d'anar fent dia a dia, així ho fem al Consell Comarcal des del SIAT, el Servei d'Informació i Atenció a les Dones, però és important també que hi hagi moments puntuals en els que prengui certa rellevància aquesta justa reivindicació, que és la igualtat de drets entre, entre homes i dones, i precisament aquest és el sentit del dia i la commemoració d'avui, dia 8 de març. La metgessa de Gandesa, Noemi Arbués, va ser l'encarregada de llegir el manifest que recorda que les dones no negocien amb els seus drets socials, polítics i econòmics. També s'hi reclama la necessitat de la paritat, que demostra que cada vegada hi ha més dones en política i en càrrecs rellevants després de la lectura del manifest, es va fer una conferència al voltant de l'ús igualitari del llenguatge amb una presentació de recursos, fórmules, exemples i casos pràctics per utilitzar un llenguatge adaptat a les necessitats actuals de la societat, abandonant qualsevol ús discriminatori, sexista o androcèntric. Si d'aquí, d'esta xerrada d'avui, la gent és conscient eh, que no sempre s'ha de fer servir el masculí com un valor pretès genèric i que pot recórrer a formes neutres, si sí, d'aquí surt una consciència, és molt important, perquè això d'alguna manera eh, s'extrapola també a la resta de la societat i és bo que la gent sigui conscient d'aquest llenguatge discriminatori, que per tant pot millorar-lo. L'acte va ser tancat amb un cafè i un posterior debat entre els assistents al voltant del llenguatge igualitari i del paper de la dona en la societat actual.